Vosaltres, què faríeu amb 500 euros? Has dit 500 euros? Buah, podria fer moltes coses. 500 euros són molts. Podria tenir una salut per tota la vida i seria la noia més feliç del món. Buah, doncs jo em compraria un ordinador, un mòbil, un iPad, una tablet i quan sigui més gran, un cotxe d'última generació. I un llibre? No, un llibre no, això és per pringats. Jo amb 500 euros compraria menjar i aigua per poder alimentar la meva família i així tots tenim una molt bona salut i podré viure molt bé.